celebració del 25 de novembre, que és el Dia Internacional per a la commemoració contra la violència de gènere. Per fer públic, avui estem aquí per fer públics la nostra més ferma voluntat de treballar tots junts, tots implicats, des de tots els àmbits i tots els agents, per lluitar contra aquesta xacra social. També voldria donar les gràcies en nom d'Esquerra Valls a la regional per haver pensat en aquesta ciutat per poder celebrar l'acte central a la Federació per la commemoració d'aquesta data. Un any més som aquí per recordar que els drets de les dones són també drets humans i que el fet de vulnerar-los, més enllà de la irracionalitat, la injustícia i la crueltat, significa una manca de reconeixement de l'autoritat de les dones i de la nostra llibertat. En una societat androcèntrica és imprescindible un canvi de valors que permeti superar aquesta visió que nega la presència de les dones en aquesta societat. També voldria fer una mirada en el paper històric que han tingut les dones en aquesta lluita feminista i els grups de dones que es van atrevir a denunciar ja en el seu moment, ja fa anys, que patien violència masclista. Elles es van organitzar i van crear grups de suport i d'assessorament a les dones que la patien. Des de llavors, les mesures impulsades per lluitar des de les administracions públiques han augmentat i la consciència sobre el tema ha fet que el rebuig social no hagi parat de créixer. Bona mostra és la llei catalana 5/2008, que es va aprovar en temps que la consellera era la Carme Capdevila, era consellera d'Esquerra. És la llei catalana pel dret a erradicar de les dones a erradicar la violència masclista, que aprofundeix en l'aplicació d'un model que aposti per la creació i enfortiment d'una xarxa pública de recursos i serveis i amb una sèrie de drets reconeguts per a totes les dones que es troben en situació de violència masclista. Catalunya, de fet, hem estat pioners en la defensa dels drets de les dones. Ens hem dotat com a país de la llei 17/2015 d'igualtat efectiva entre dones i homes, que defineix els canvis a fer per eliminar tot allò que ens allunya de la plena equitat amb els homes en els diferents àmbits de la vida, ja sigui pública o privada. Tot i així, malauradament, hem de lamentar que el Tribunal Constitucional n'ha suspès alguns articles que són precisament els que parlen dels drets de les dones en l'àmbit laboral, que és on precisament encara tenim molta feina a fer. També voldria destacar que aquest any des d'Esquerra volem denunciar de manera especial les violències sexuals, que nosaltres creiem que són la manifestació més clara de la dominació patriarcal envers les dones. En aquest sentit, i malgrat els processos que s'han fet respecte de la igualtat formal entre dones i homes, les violències sexuals no són socialment contestades de manera contundent. Mostra d'això són les dades que ens diuen que entre una part de la joventut no es percep l'existència de desigualtats entre homes i dones i no identifiquen determinades conductes d'abús, de control, gelosies, com a actes d'imposició. S'instal·len aquestes pràctiques com a pràctiques normalitzades en les relacions i les creences tradicionals al voltant de l'amor romàntic tampoc afavoreixen aquesta tolerància juvenil cap a la violència masclista. Per això, voldria acabar dient que la república que volem, les polítiques de gènere han de ser un eix estratègic. Hem de lluitar tots junts en contra d'aquesta violència masclista que està massa instaurada i hem de lluitar per afavorir aquesta igualtat real que tots volem entre homes i dones. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència i ara el que passarem és a llegir el manifest institucional i després veurem el curtmetratge i dinamitzarem el debat amb el Ferran Civit, que és el portaveu regional d'Esquerra al Camp de Tarragona, i la Beatriz Mayordomo, que és la secretària de la Dona, també a la regional del Camp de Tarragona.